Hola, Little Big Genius! Avui parlarem sobre l'aparell locomotor i l'esquelet. Com dèiem al vídeo anterior, l'esquelet és una estructura formada per 206 ossos, articulacions i cartílags. Juntament amb els músculs, la seva funció és la d'aguantar el cos i donar-li forma, i permetre així els diferents moviments. A més, l'esquelet protegeix els nostres òrgans interns, com el cervell o els pulmons. Per estudiar-lo de més a prop, podem dividir l'esquelet en 3 parts: el cap, el tronc i les extremitats. Els ossos del cap formen la calavera, que és el conjunt d'ossos units fermament per protegir el cervell i donar forma a la nostra cara. Aquí trobem el crani i la cara. D'una banda, els ossos del crani tenen forma arrodonida, com si fos un casc, i es troben units entre si per articulacions fixes. Els ossos més visibles del crani són el frontal, els parietals, un a cada costat del crani, els temporals, a la zona de les orelles, i l'occipital, a la part posterior. D'altra banda, a la cara podem trobar els maxil·lars, on es situen les dents, la mandíbula, que és l'únic os del cap amb una articulació mòbil, i el nasal. Quan naixem, els ossos del crani es troben una mica separats per poder resistir a la pressió i al moviment del part. Tot seguit trobem els ossos del tronc, que són les vèrtebres, les costelles i l'estèrnum. Les vèrtebres són 33 ossos petits i curts, que es situen un sobre l'altre al llarg de la nostra esquena i que formen la columna vertebral. Cada vèrtebra suporta el nostre pes corporal i al seu interior hi passa la medul·la espinal. Sense la columna no podríem mantenir-nos drets, aguantar el nostre cap o fer qualsevol moviment. Les dues últimes vèrtebres es troben unides formant 2 ossos, el sacre i el coccis, al final de la columna. Les costelles són uns ossos llargs i corbats que es troben units a les vèrtebres dorsals. Els 10 primers parells de costelles s'uneixen per davant amb un os pla, l'estèrnum, però els 2 últims parells queden sols. Les vèrtebres dorsals, les costelles i l'estèrnum formen la caixa toràcica, que protegeix els pulmons i el cor. A la part superior del nostre cos trobem les extremitats superiors. Formades pel braç, l'avantbraç i la mà, s'uneixen al tronc per mitjà de l'espatlla, que està formada per la clavícula per davant i l'omòplat per darrere. El braç està format per un os, l'húmer, i l'avantbraç per 2, el cúbit i el radi. Finalment, la mà es troba unida a l'avantbraç pel canell, format pels carpians. Al palmell de la mà trobem els metacarpians i als dits les falanges. A la part inferior del cos, per sota dels malucs, trobem les extremitats inferiors, formades per la cuixa, la cama i el peu, que es troben unides al tronc per mitjà de la pelvis. A la cuixa trobem el fèmur, l'os més llarg de tot el cos, i a la cama hi ha la tíbia i el perone. Al mig hi ha la ròtula, que és un os en forma de disc que es troba al genoll. Finalment, al peu hi ha els tercians, els metatarsians i les falanges. En resum, l'esquelet és el conjunt d'ossos de diferents mides i formes que ens manté dempeus i protegeix els nostres òrgans interns. Podem dividir-lo en 3 parts principals: la calavera, formada pel crani que protegeix el cervell i la cara; el tronc, format per la columna vertebral, les costelles i l'estèrnum, que protegeixen els pulmons i el cor; i les extremitats superiors i inferiors, que ens permeten fer una gran quantitat de moviments. I fins aquí el vídeo d'avui, Genius! Espero que us hagi agradat. Fins aviat!